l'esquerra també es pot. Molt bé, nene. Vinga, va, som-hi. Vídeo ja, pujar. El que podem fer és deixar les motxilles a dormir. Exacte. L'Albert diu, això. Rotllo solo. Un passeïto. Un pitillo, aquest és el guia, el nostre guia. El senyor Carme. No se sap. L'entrada del Parc Nacional, ok? Estem aquí. Thank you.
Base de l'Everest. Està aquí darrere. Encara no hi ha l'Everest, però el camp base està just aquí darrere.
Tot allò és la glacera, diguéssim, en estat pur. Aquí és quan es barreja amb la sorra, allà. Mireu la dimensió de la glacera, eh? O sigui... És... Expedicions. Tothom qui vol anar a escalar les muntanyes, pues, ha de passar per aquí. Sí. Quina meravella de vall.